tierra, el trabajo te realiza, el trabajo te pule, te abrillanta, te da esplendor. Era un dels seus temes predilectes, escarnir la suposada dignificació del treballar i fer-se passar per un galtes. Però amb aquest escampall de bosses plenes de llibretes, descobrim el Pepe Rubianes més treballador, l'escriptor. Él dijo, bueno, aquí te dejo eso, tú sabrás muy bien lo que haces. Era su vida. Ho apuntava absolutament tot, converses, pensaments, viatges, idees per guions. Fos on fos, dues hores al dia replegava el Pepe més extrovertit i escrivia, com una gimnàstica imprescindible per al seu teatre. He tardado 5 años, porque los primeros 3 años yo no podía leer nada. Y yo pienso que era mejor publicar lo que él escribía más que otro escritor, que era como una biografía. Yo les avisaré, pondré un anunci a la prensa, ya tinga yo, y los que quieran ya lo saben. Manuscrits de lletra molt polida, amb dibuixos i de tots formats, que l'editor Josep Forment ha convertit en el llibre Después de despedirme, Pepe Rubianes inédito, un recull de monòlegs, cartes i poemes. El primer impacte personal és de fascinació, per veure que allò era immens. Té una vessant molt intel·lectual i molt crítica, que de vegades no sembla tan evident. Que la dona, sobretot, molts detalls de lo que són els textos més periodístics i la poesia. Un Rubianes llegit que el reconnectarà amb el seu amplíssim públic, que no l'oblida, i que ha aconseguit el sí de l'Ajuntament perquè Barcelona li dediqui un carrer. Molta sort i fins una altra. Gràcies. Poc després de morir, Pepe Rubianes ja va tenir a nom seu la sala del Club Capitol, on va triomfar. Ara se li reclama un carrer, si pot ser, a la Barceloneta, el barri on va viure i que més s'estimava. Gemma Ruiz, TV3, Barcelona.